Estem tots? Sí! A veure, que han vingut els globus? Sí! Ui, a veure, que han vingut els globus? Sí! Que ha vingut la classe de les motos? Sí! Que han vingut la classe dels llamps i troncs? Que han vingut els policies? Sí! Que han vingut els reis i les reines? Sí! Oh, i han vingut els indis? Sí! Avui els indis us farem una obra de teatre, vale? Però per veure aquesta obra de teatre, com hem d'estar? En silenci. I aquesta obra, com es diu? Es diu La Zebra Camila. I esperem que us agradi. Hi havia una vegada una zebra i la seva mare que vivien en un país que feia molt de vent. I la zebra mare sempre li deia: Zebra Camila, no surtis a casa sense pantalons i tirats. I la zebra li deia: És que ja soc gran. No puedo. M'has de fer cas. Molt bé, o sigui que la zebra Camila va sortir de casa, però com en aquest país feia molt de vent, ella va decidir treure's els pantalons i els tirants. Però feia molt de vent. I què va passar? Les seves ratlles van marxar volant. Oh, pobra zebra Camila. I la zebra Camila es va posar molt trista i va començar a... Es va posar tan trista que va plorar 7 llàgrimes. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Però quan estava plorant es va trobar amb 2 serps. I aquesta... Vale, sí. Li van preguntar: Zebra Camila, per què plores? Perquè el vent s'ha portat la meva ratlla. Nosaltres ens tornarem una. I així, la zebra Camila va tenir una ratlla de color, però encara estava molt trista. Aviam com plorava. Ara va plorar 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 llàgrimes. I ara va passar 2 cargols. I els cargols li van preguntar: Zebra Camila, per
perquè el vent s'ha portat la meva ratlla. Nosaltres et donarem una. I li van donar una altra ratlla. Ara la zebra Camila estava una miqueta més contenta. Va plorar 5 llàgrimes. 1, 2, 3, 4 i 5. I després, passejant, es va trobar amb l'Arc de Sant Martí. I l'Arc de Sant Martí va preguntar: Zebra Camila, per qui plores? Perquè el vent s'ha portat la meva ratlla. Nosaltres donarem una. I així la zebra Camila estava una miqueta més contenta. Ara va plorar 1, 2, 3 i 4. Després, caminant, es va trobar amb 2 aranyes. Hola, aranyes. Avui som aranya. Vale, amb una aranya. I l'aranya li va preguntar: Zebra Camila, per què plores? Perquè el vent s'ha portat la meva ratlla. Ja te donaré una. I així la zebra Camila estava una miqueta més contenta. Ara va plorar 1, 2 i 3. I pel camí es va trobar a 2 cigales. Feia molt de vent, Javi Pulau fa superbé. Molt bé, carinyo. I les cigales li van preguntar: Zebra Camila, per què plores? Perquè el vent s'ha portat la meva ratlla. Nosaltres et donarem una. I així la zebra Camila començava a estar més contenta. Només va plorar 1 llàgrima i 2 llàgrimes, fins que es va trobar amb 2 oques. I les oques li van preguntar: Zebra Camila, per què plores? Perquè el vent s'ha portat la meva ratlla. Nosaltres et donarem una. Ara sí, la zebra Camila estava ja quasi supercontenta. Només li faltava una llàgrima. Així que va anar a casa seva i la seva mare li va preguntar: Zebra Camila, ¿por qué plores? Perquè el vent s'ha portat la meva ratlla. Jo te'n donaré una. No hay de apurar porque ella molt gran. I així la zebra Camila i la seva mare es van abraçar ben fort i les llàgrimes, les serps, els cargols, l'Arc de Sant Martí, les aranyes, les oques i el vent van ballar una cançó supercontents i conta